Molt bones. Diu que un guepard s'acosta sigilosament a una gacela i quan està a certa distància, a 180 metres, es llança a perseguir-la a tota velocitat, a 115 km per hora, que és la velocitat que pot agafar un guepard, l'animal més ràpid del món, terrestre. La gacela, quan el guepard surt corrent, ella també, evidentment, corre fugint a 70 km per hora. Evidentment, la gacela corre en la mateixa direcció i sentit que el guepard, perquè està fugint. És un problema clàssic de persecució. Com que és una persecució i hi ha dos vehicles, dos cossos, vehicles que es mouen, que són el guepard i la gacela, doncs tindrem un sistema d'equacions que serà el que ens permetrà veure en quin moment el guepard atrapa la gacela i si aquest moment, aquest lloc on l'atrapa, és abans de que passin els 400 metres que té el guepard de marge per poder atrapar-la a la gacela o no atrapar-la, perquè després dels 400 metres el guepard no pot seguir corrent. Fem una cosa, pausa el vídeo aquí, intenta resoldre'l per tu mateix o tu mateixa, si te'n surts, fantàstic, si no te'n surts, li tornes a donar el play, veus la intro i jo t'ho explico. Doncs vinga, m'ajudes a resoldre'l, sí? Gràcies. Comencem pel començament. Anem a mirar l'enunciat i anem a traslladar les dades que ens aporta l'enunciat. Aquí ja tinc preparat dues línies, dues rectes, on representarem les dades del guepard i les dades de la gacela. Si et sembla, mira, en primer lloc, doncs aquí en verd posarem les dades del guepard. I després, aquí a sota en vermell, la gacela de Thompson. Com que gacela va amb G també, doncs hi posarem una T de Thompson, d'acord? Anem a veure què fan l'un i què fan l'altre. En primer lloc, anem al guepard. Quines són les dades que necessitarem per resoldre aquest problema? Home, en primer lloc podem identificar que es tracta d'un problema que es resol amb moviment rectilini uniforme, no hi ha acceleració. La velocitat tant en el guepard com en la gacela és una velocitat constant i per tant aquestes fórmules que tenia jo preparades aquí sota del moviment rectilini uniformement accelerat, cap d'aquestes no ens servirà, només haurem de fer servir la única fórmula es pot dir del moviment rectilini uniforme. Ja sabem que aquesta fórmula, aquí s'expressa en forma de la velocitat, es pot transformar, i de fet ho farem, per tal d'aïllar la posició final o aïllar el temps o aïllar la unitat que ens interessi. Però bé, aquesta mateixa fórmula ja ens val per tots. Doncs anem a veure quines són les dades que necessitem. En primer lloc, el guepard té una posició inicial, x sub 0, i li trobarem un valor i comença a córrer en un determinat moment, que és el temps inicial. I després hi ha una posició final del guepard i el temps final, el temps en què para de córrer, el temps en què se suposa que atrapa la gacela. I una velocitat. Quina és la velocitat que porta el guepard? Anem a posar aquestes dades. La posició inicial del guepard direm que és 0. Per què 0 metres o 0 quilòmetres? Perquè la posició inicial de la gacela és un pèl més avançada. De fet, la gacela comença aquí a córrer, està una miqueta més endavant, perquè la posició inicial de la gacela és 180 metres. I ara mira el que faig, atenció, perquè aquests 180 metres els converteixo, com que tenim aquí quilòmetres per hora, o bé fem tot el problema convertint totes les unitats a metres segons i metres per segon, o bé convertim totes les unitats a quilòmetres hora i quilòmetres per hora. D'una manera o de l'altra és el mateix i en tots els casos ens funcionarà. El que haurem de triar és si aquests quilòmetres per hora i aquests quilòmetres per hora els converteixo a metres per segon, o bé si aquests metres i aquests metres els converteixo a quilòmetres. De bones a primeres, com que sembla que és més fàcil convertir els metres a quilòmetres, m'estimo més fer-ho així, però es podria fer també de l'altra manera i funcionaria exactament igual. 180 metres, ja ho sabem, que és 0,180, 0,18 quilòmetres.
Per què la posició inicial del guepard és aquesta i la de la gacela és aquesta? Home, doncs perquè si fos una carrera, que en el fons ho és, una carrera en la que acaba guanyant el guepard, en aquesta carrera la gacela juga amb 180 metres d'avantatge. El guepard està 180 metres més enrere. Podria haver fet que, com a sistema de referència, la gacela de Thompson estigués en l'origen 0 i llavors el guepard comencés en la posició menys 180? Sí, podria haver fet, cap problema, no hi hauria inconvenient. El que passa és que això ens complica una mica les coses, perquè de fet ens diu que el guepard pot córrer durant 400 metres i per tant ens interessa que el guepard comenci siguent ell el 0, el sistema de referència, per veure si quan atrapa la gacela han passat 400 metres o bé han passat més metres i per tant es pot dir que no l'atrapa. Molt bé, això ja ho tenim. En quin moment comença a córrer el guepard? Doncs mira, com que tant el guepard com la gacela comencen a córrer alhora, perquè diu que la gacela diu, al mateix moment la gacela fuig a 70 km per hora. Per tant, si és al mateix moment, tots dos tindran un temps inicial de 0. Quin és el lloc en què l'atrapa? No ho sabem. En quin moment l'atrapa? Quant temps trigarà a atrapar? No ho sabem. Anem a veure què passa amb la gacela. Doncs bé, una dada ja la tenim, la posició inicial, que són 180 metres més avançada respecte del guepard. Un temps inicial, ja hem dit que és 0, perquè 0 segons o 0 hores, perquè comencen a córrer al mateix temps, i després hi ha una posició final i un temps final que és exactament el mateix, no sabem quin és, però és exactament el mateix que el del guepard, perquè clar, hi ha un moment en què el guepard atrapa la gacela, el moment que l'atrapa és el mateix moment per tots dos i estan en el mateix lloc tots dos. Oi que sí? Això ho veiem, Molt bé. I finalment ens faltaria saber la velocitat de la gacela, que és de 70 km per hora. Per cert, que se m'ha oblidat aquí, moltes gràcies per recordar-m'ho, que aquest va a 115 km per hora. Molt bé. També, evidentment, la gacela, no ho hem dit, també es mou amb un moviment rectilini uniforme, sense acceleració. Molt bé, ara ja anem a mirar de resoldre, va. Quina és la incògnita? Què ens demana? Home, ens demana si la podrà atrapar o no la podrà atrapar, però això amb dades com es mesura? És veritat que la resposta serà sí o no, però com ho podem saber? Home, doncs sabent la posició final, no? El que ens demana en el fons del problema és la posició final. Per què la posició final? Home, perquè si la posició final fos, per exemple, de 350 metres, vol dir que sí que l'atrapa. Si al cap de 350 metres l'ha pillat, cap problema. Però si la posició final fos 500 metres, no l'atrapa, perquè recordem que si això està en la posició 500, en el punt 400 exactament, el guepard ha deixat de córrer i per tant la gacela segueix corrent i la gacela s'escapa tranquil·lament. Molt bé. Quina fórmula farem servir? Doncs farem servir aquesta, clar, és l'única que hi ha, doncs vinga, apuntem-la. La velocitat és la posició final menys la posició inicial dividit del temps final menys el temps inicial. I aquesta fórmula ara la podem desenvolupar una miqueta més perquè com que el que ens demanen és la posició, podem aïllar en aquesta fórmula, aïllem la x. Com ho fem per aïllar la x? Molt fàcil. Aquest t menys t0, que està dividint, el passarem a l'altra banda, multiplicant efectivament. Llavors tenim que la velocitat multiplicada per t menys t0 és igual a x menys x0. I ara ja per últim, volem aïllar la x, oi que sí? Doncs aquest menys x0 que està aquí restant passarà a l'altra banda sumant. Molt bé. I ara, si em permets, doncs ja ho escric del dret. X és igual a x0 que l'he passat sumant més això que ja teníem, velocitat que multiplica a t menys t0. Una mica el que deia abans, l'única fórmula del moviment rectilini uniforme és aquesta d'aquí. I a partir d'aquesta fórmula, que és la fórmula de la velocitat,
podem aïllar qualsevol de les altres. Crec que memoritzar 1, 2, 3, 4, 5 fórmules per resoldre problemes d'aquest tipus, quan de fet totes es deriven de la mateixa, és una mica absurd, i per tant jo crec que si s'ha de memoritzar alguna fórmula, amb aquesta n'hi ha prou, i a partir d'aquesta, depenent del problema, podem aïllar una o altra variable i ja està. Molt bé, ja tenim la fórmula i ara anem a fer el procés. Atenció, farem el procés dues vegades, un per la Gacela i un pel Gepard. Comencem pel Gepard. Anem a posar aquesta fórmula pel Gepard, i com que el Gepard l'hem escrit en verd, aquí ho faré també en color verd. Diu que la posició final, no la sabem, x és igual a x0, sí que el sabem, 0, més la velocitat, que és 115, multiplicat per t menys t0. T no sabem quin és i t0 és 0. L'arreglo una miqueta i em quedarà que x és igual a 115, llavors t menys 0 és t i 15 per t, doncs 15t, així de fàcil. X és igual a 15t, i en tinc una. I ara vaig a fer l'altra. Anem a fer en vermell a la Gacela. La Gacela de Thomson tindrà una fórmula que serà x és igual a posició inicial 0,18, cuidadín aquí, 0,18, no 180, perquè si juguem amb una velocitat que està en quilòmetres per hora, la distància també ha d'estar en quilòmetres. Totes les unitats sempre han de ser les mateixes, si no el problema evidentment no funciona. 0,18 més la velocitat de la Gacela, que és 70, multiplicada per t, que no sabem què és, menys 0. Molt bé. I ara si l'arreglo una miqueta també, tinc que x és igual a 0,18 més 70 vegades t. I ja està. Què passa ara? Mireu, si agafo aquesta que hem fet i aquesta que hem fet i les escric aquí, anem a posar-les aquí, així. X és igual a 115t i x és igual a 0,18 més 70t. Què tinc aquí? El que deia abans, un sistema d'equacions. Un sistema d'equacions en el que hi ha dues incògnites, que són la x i la t, i dues equacions, i per tant obtindré dues solucions, una per la x i una per la t. Quin dels mètodes fem servir per resoldre aquest problema? Podem fer servir el d'igualació, el de reducció, el de substitució, resoldre'l gràficament. Hi ha altres mètodes també. Home, jo crec que donades les dades d'aquesta manera ens donen en safata ja la resolució per igualació. Anem a fer-ho. Com que la x val això i la x també val això, vol dir que això i això han de valer exactament el mateix. Doncs ho igualem. És a dir, que 115t és el mateix que 0,18 més 70t. Molt bé. Ara tenim ja una equació de primer grau facilíssima, oi que sí? Les que tenen incògnita, els números amb incògnita els passarem a una banda, els termes independents, els que no tenen incògnita, a l'altra. Molt bé. Doncs vinga, 115t menys 70t és igual a 0,18. D'aquí puc fer ara la resta, em dona que 45t és igual a 0,18 i per... Ui, m'ha sortit una mica xutxurria. I ara sí que puc fer ja que la t és igual a 0,18 dividit de 45, i això fem servir la calculadora i ens dona que la t és igual a 0,004. Algú dirà, ostres, un número tan petit, vols dir? 0,004? Tan poc triguen a atrapar? Home, és que amb quines unitats estem jugant ara? Home, si estem dient que estem amb quilòmetres i estem amb hores, el temps, en quina unitat ens els dona el resultat? Doncs en hores, evidentment.
0,004 hores són uns quants segons. I clar, i evidentment doncs, aquests segons, aquest número, si el multipliquéssim per 3.600 ens diria quants segons són, i no són gaires, d'acord? Ja tenim el temps. Ara, el temps no és el que nosaltres volíem saber. Què volíem saber nosaltres? Nosaltres volíem saber quina és la posició final. Però no hi ha cap problema, perquè com que aquí ja tenim una equació que ens diu que la posició final és 115 vegades t i acabem de trobar t, l'únic que hem de fer aquí és anar a buscar el valor que volem, que és la x. Doncs vinga, x és igual a 115 per 0,004 i per tant x és igual a 460 no, 0, clar, ja m'estava avançant, 0,46 o 0,460, 0,46. 0,46 què? Quilòmetres. Això sí. I aquests 0,46 quilòmetres, i en això m'estava avançant una mica, són aquests 460 metres. Per tant, resultat. El guepard atrapa o no atrapa la gasela? Mira, si el guepard pogués córrer de manera indefinida, de manera sostinguda, a 115 km per hora, evidentment l'atrapa perquè va més de pressa que la gasela, en un moment o altre l'ha d'atrapar. Però resulta que trigaria 460 metres a atrapar-la i ens ha dit l'anunciat, i és real, que els guepards només poden córrer 400 metres. Si passats 400 metres no ha atrapat la gasela, el guepard s'atura perquè no pot mantenir aquesta velocitat. Per tant, resultat, no l'atrapa. Diu, la podrà atrapar? Resultat, no la podrà atrapar. Si volem demostrar aquí solvència i domini, podem posar per 60 metres. Només li va de 60 metres que no l'atrapa. Si hagués pogut córrer 60 metres més, si el guepard sapigués de física, potser faria un petit esforç i hagués corregut 60 metres més per atrapar-la. Anem a veure el problema, si et sembla. Ja sé que el vídeo sortirà un palet més llarg, però potser val la pena veure una cosa i és la següent. Mira, aquesta seria la interpretació gràfica del problema. He posat aquí l'equació del moviment, és a dir, la que hem vist abans, la de la gasela, aquella que deia que x és igual, i ara si et sembla ho poso en metres, en metres seria 180 més la velocitat de la gasela, que és 70 dividit de 3,6, per si ho vols provar en algun moment, ara ho estic convertint a metres per segon, això, vegades el temps. I després tenim aquí la gràfica del guepard, i el guepard era x és igual a 115 dividit de 3,6, per convertir-ho de manera ràpida a metres per segon, temps. Si aquesta gràfica busco per cada valor de t quin és el valor de x, em diu en cada moment on es troba el guepard i en cada moment on es troba la gasela de Thomson. Si recordes les classes, sempre ens han dit que en les gràfiques de posició temps, si el dibuix que es dona és una recta, parlem de moviment rectilini uniforme, i com més elevat sigui el pendent, més gran és la velocitat. Doncs bé, podem veure que la gasela de Thomson, la seva gràfica, fa poca pujada en comparació del guepard, que fa molta pujada. El guepard va molt més de pressa. Però clar, el guepard, quan arriba aquí, a l'altura de 400 metres, quan ja ha recorregut 400 metres, en concret, quan han passat 12,5 segons, el guepard s'atura. I com que s'atura, ja no es mou, passa el temps, això és el temps que passa el temps, però es manté a 400 metres, ja no avança, s'ha aturat, s'ha assegut, no es mou. I en canvi, la gasela de Thomson, que ha començat des d'una posició més avançada, a 180 metres, ha anat més a poc a poc, i si el guepard hagués fet l'esforç i hagués corregut durant 2 segons més,
en aquest punt s'hagués trobat l'equació del guepard amb l'equació de la gasela i en aquest punt hagués estat el trobament, és a dir, exactament, si mirem aquí, a 400, més o menys vindria per aquí, oi que sí? Més o menys a 460 metres. Uf, Déu-n'hi-do, no? Però oi que gràficament es veu molt clar? El que passa és que fer la gràfica dona feina. Bé, si t'ha agradat, si t'ha estat útil, doncs ja saps, t'has de subscriure al canal si encara no ho has fet, fer clic a la campaneta i fins i tot, si vols, doncs, passar el vídeo aquest als teus amics o fins i tot a algun enemic que potser també li interessa. Vinga, fins ben aviat, ens veiem.